Hola, soc la doctora Domènech, soc metgessa foniatra i soc la responsable de la unitat de foniatria de la Clínica Girona, que com a tal és l'única a la província que està registrada a la Societat Mèdica Espanyola de Foniatria. Dins la consulta atenem sobretot problemes de veu, sigui de professionals que s'hi dediquen o sigui de la població general, des de nens petitons fins a adults i persones més grans que puguin presentar una patologia de la veu, sigui deguda a una lesió orgànica, a un problema neurològic, un tema hormonal o pot ser a vegades una causa de tipus més funcional. A la consulta de foniatria també valorem i atenem patologia de la deglució, és a dir, tot tipus de disfàgies que puguin afectar la capacitat d'aquella persona per empassar líquids o per menjar aliments sòlids i sobretot ens preocupa que pugui ser una deglució eficaç i segura, que aquella persona estigui nutrida i no ens pugui portar després a un problema de salut més gran. Ho valorem amb un fibroscop flexible com aquest, ens permet veure en imatges com estan passant aquella persona en temps real. A la Clínica Girona disposem d'un equip de videolaringostroboscòpia que ens permet veure de forma molt acurada les cordes o els plecs vocals de cada persona. Aquí a l'imatge podem veure la corda vocal dreta i la corda vocal esquerra del pacient que estava mirant en aquell moment i la llum estroboscòpica el que ens permet és veure de forma molt precisa petites lesions que ens puguin afectar a les cordes vocals o també valorar patologies més de tipus funcional. Encara que no hi hagi una lesió, hi ha una patologia de veu i necessitem fer-ne un diagnòstic molt precís. La llum estroboscòpica el que fa és que sincronitza els flaixos de la càmera amb la vibració de les cordes vocals del pacient. Les nostres cordes vocals poden vibrar a més de 200 vegades cada segon. Si ho veiéssim a ull nu, es fa molt difícil de fer un bon diagnòstic. En canvi, amb aquesta llum, el que ens permet és sincronitzar la seva freqüència, és a dir, les vegades que vibra cada segon amb els flaixos de la nostra càmera. En foniatria treballem de forma multidisciplinar, estem en contacte amb moltes altres especialitats, com poden ser la neurologia, l'otorinolaringologia i també amb especialitats de tipus més rehabilitador, com poden ser la logopèdia o la fisioteràpia. Us esperem a la consulta de foniatria al mòdul D a la segona planta de la Clínica Girona.